Gràcies, senyor síndic. Va haver un temps, no gaire llunyà, en què Andorra avançava recolzada en allò que realment importa. El treball, l'esforç, la solidaritat ben gestionada, l'administració àgil, el servei al ciutadà, l'harmonia, el fet de saber viure junts, la seguretat jurídica, la protecció de la propietat privada i la neutralitat a nivell de l'escenari internacional. Era una Andorra eficaç i pragmàtica, on les empreses podien néixer, créixer, desenvolupar-se i generar riquesa sense el pes de l'administració pública, sense aquesta burocràcia que ofeguen les empreses, sense tenir aquest mal de panxa per veure si trobaran treballadors o no, si trobaran persones disposades a treballar. Una Andorra on un ambaixador obria més portes que 10 departaments junts, on el seny i el saber fer pesaven més que els formularis i la foto. On està aquesta Andorra que acabo de descriure? El govern ens parla de digitalització de l'administració pública, dels 30 milions ja gastats des del 2010, dels 39 milions que es gastaran en un futur en la digitalització de l'administració pública, però, com deia la meva àvia, clar, no és el preu del pastís que importa, és la recepta. La recepta actual, malauradament, està mal feta. Els resultats no hi són. Per vendre un pis a un resident que porta menys de 3 anys en aquest país són 6 mesos. 6 mesos. Per muntar una empresa, un calvari. Per fer que 2 departaments comuniquin entre ells, una utopia. I mentrestant, els empresaris pateixen. Dono la benvinguda també al ministre de digitalització de l'administració pública. Ens vam reunir amb vostè, vam fer propostes, continuarem a fer propostes perquè el que volem nosaltres són resultats. Si fem política és per tenir resultats. I l'animem, perquè hi ha molta feina a fer. Doncs, com deia, els empresaris s'ofeguen, els ciutadans es frustren i els funcionaris pateixen d'un sistema mal pensat, mal dissenyat, amb l'aplicació de procediments inútils i sense sentit. Les empreses, autèntics motors de la nostra economia, estan asfixiades, no pas per la competència, ni per la crisi mundial, no, per la nostra pròpia màquina administrativa. Els permisos de treballs eterns per tenir empleats, terminis que maten la iniciativa, tràmits que desanimen fins i tot el més valent. I, a més, doncs, la dilatació d'un marc jurídic per certs sectors d'activitats. I aquí parlo del cannabis terapèutic. Nosaltres en vam parlar, i fa molts anys que en parlem, quan estava inclús amb el senyor Naudi, amb el senyor Pintat, ja en parlava. I com si no fos prou, doncs aquestes empreses no troben treballadors, i això és un gran paradoxa. Per què és un paradoxa? Perquè mai hem tingut tants habitants en aquest país. 87.000 persones vivint en el país i els empresaris no troben mà d'obra. Imagineu, això és un paradoxa. I, a més, amb la immigració il·legal que tenim. Doncs veieu, mai no havia costat tant contractar gent. És que el problema que veu Andorra endavant és que s'ha creat un sistema i s'ha de repensar aquest sistema, i nosaltres serem constructius, evidentment, i ja farem propostes, per les propostes de resolució. S'ha creat com un model on és més fàcil quedar-se a casa que d'anar a treballar. Comencem. És veritat que no estem al nivell de certs països, però comencem. I doncs, clar, s'ha de repensar el sistema, s'ha de tenir un sistema just. Qui s'ha d'ajudar? Els treballadors que s'aixequen cada matí, les parelles que els dos treballen, els malalts, els jubilats que han contribuït a la prosperitat d'Andorra,
Els joves també que comencen a treballar, els joves que estudien, aquests sí que s'han d'ajudar. Però el que no s'ha de permetre és ajudar els aprofitats del sistema. I comencem a tenir-ne. La prova és sent, i aquí felicito que el govern ara es posa les piles, perdoneu l'expressió, que ja han detectat certs abusos. S'ha de continuar a fer la caça d'aquests vividors. Per què? Perquè no ho podem permetre. Tenim una fiscalitat baixa i el que no podem fer és pujar els impostos per pagar la gent per quedar-se a casa. Doncs veieu. S'ha d'incloure tot el tema de meritocràcia. Ajuda sí, però amb meritocràcia. La gent no ha de viure de la padrina. No hem d'ajudar aquestes persones. I com si fos poc, els nostres treballadors, a més, els nostres joves, els nostres jubilats, no troben habitatge a preu assequible. Veieu? I això és un problema, i hi ha un problema per tota aquesta cambra. Doncs, accessible, què vol dir? Vol dir 300-400 euros al mes. Una persona jubilada que cobra 1.000 euros és que no pot pagar un lloguer de 1.000 euros. Veieu? El problema és que el govern aplica preus similars als propietaris. 8 a 12 euros al metre quadrat. Estic parlant dels pisos ja llogats, no els pisos disponibles, que evidentment hi ha penúria de pisos i per tant ja s'aprofiten i pugen el preu. Però clar, el que s'ha de fer és efectivament posar fil a l'agulla i intentar fer construccions ràpides, de ràpida execució. En vam parlar amb la senyora Marsol, en vam parlar amb el senyor Raül Ferrer. Esperem que es faci. Ja veig la voluntat de fer aquestes construccions prefabricades o modulars, o dieu el que és igual la terminologia, però s'ha de fer construccions de ràpida execució i a un preu assequible. Estem parlant de 300, 400, 500 euros. Veieu, perquè la gent no pot pagar, perquè clar, els salaris són molt baixos, i llavors, clar, el lloguer no pot ser massa elevat, si no tindrem treballadors en aquest país. I tampoc el que nosaltres pensem és que el govern no pot fer competència als propietaris. Veieu, el que heu fet a preus accessibles, és a dir, teniu els mateixos preus que els propietaris que ja lloguen al pis. Feu competència als privats, és a dir, no pot ser. S'ha de fer preus inferiors al mercat privat. Doncs veieu, animem realment la senyora Marsol i el senyor Raül Ferrer a fer aquesta feina. Confiem en vostès, us ajudarem tot el que faci falta, però volem resultats. Tenim 2 anys per davant, abans de descongelar el mercat privat, hem de posar fil a l'agulla. I confiem en la seva energia per fer-ho. Hi ha solucions per l'habitatge, nosaltres ho vam dir, ho tenim en el programa electoral. Construccions ràpides, de ràpida execució, ja en vam parlar amb els ministres, col·laboració público-privada via concessions, també ho tenim en el programa electoral, la revisió del programa per facilitar la compra del seu pis residencial, i això va ser la idea d'Andorra Endavant proposada al senyor Filloy a la legislatura passada, que el senyor Filloy ho havia vist amb bons ulls, va tirar endavant un programa, però és veritat que aquest programa s'ha de revisar. També estem contents per l'exempció de l'ITP, que hi ha fins a 600.000 euros sense pàrquing i sense traster, doncs ara hi ha exempció per les persones residents i andorrans per adquirir el seu primer habitatge. Doncs veieu, tot això nosaltres ho vam proposar, estem contents que tota la cambra va acceptar la nostra proposta, doncs això ja és un plus. La prohibició, i això no ens ho van acceptar i ho lamentem, la prohibició d'allotjar una activitat empresarial dins d'un pis d'ús residencial quan els propietaris d'aquesta empresa viuen a fora. Veieu, perquè això sí que ens bloqueja el mercat. Si una persona viu a Andorra i que allotja la seva empresa
A casa seva no és un problema perquè aquesta persona no bloqueja el mercat de lloguer, no bloqueja el mercat, veieu el que vull dir. Però clar, una persona que no viu a Andorra i que allotja la seva activitat dins d'un pis d'ús residencial, aquest sí que ens bloqueja el mercat de lloguer, veieu? Aquesta persona el que ha de fer és domiciliar la seva empresa en un coworking o en un local comercial. Doncs parleu amb les gestories, ja us ho diran. I a nosaltres ens van tombar una esmena a la Comissió d'Economia quan parlàvem de la llei òmnibus. Veieu? I això sí que és essencial i això sí que s'ha de fer. Continuem. Doncs diplomàcia, també. S'ha d'intentar tenir dades sobre els inversors estrangers que van comprar un pis a la seva època i que no van regularitzar la seva situació al seu país d'origen, via el formulari 720. Nosaltres ho teníem en el programa electoral i tornem a posar aquest assumpte a sobre de la taula. La lluita contra la immigració il·legal. Això és fonamental. Fonamental. Clar, és a dir, per què? Perquè clar, hi ha més pressió demogràfica amb aquesta immigració il·legal i, a més, tensiona el nostre mercat de lloguer. Veieu, doncs els pisos patera ara, doncs s'ha començat, hem començat a veure resultats gràcies a la senyora ministra perquè va acceptar una proposició nostra que ara una persona que vol viure a Andorra s'ha de tenir el permís del propietari per residir en un pis que abans era el llogater. Doncs amb aquesta proposta nostra, efectivament ja comencem a veure el resultat i l'eliminació de pisos patera. Doncs ja l'encoratgem, senyora ministra, realment a fer més controls, perquè també hi ha gent que ve aquí, com si tinguessin una empresa, ens fan competència a nosaltres, que tenim tots els papers en regla, i ni tributen, ni consten. Hi ha gent que lloga locals. Aquí s'ha de reforçar tots aquests controls, evidentment. Cal posar mà també a nivell del sistema judicial, molt llarg, molt feixuc. És a dir, s'ha d'escurçar els terminis, hi ha molta feina a fer. De tota manera, res és perfecte, sempre hi ha coses a millorar, però és veritat que ens hem d'arremangar ara i hem de tenir resultats. Doncs, sistema judicial, la millora del SAS, fa anys que arrosseguem problemes a nivell del SAS. Després s'ha de promocionar la salut de debò perquè tenim un gran repte, és a dir, ara viurem molts anys, però clar, hem de viure molts anys amb bona salut. I per tant s'ha de promocionar la salut, sabeu que l'epigenètica és molt important, doncs hem de donar les eines a les persones per tal de tenir bons hàbits per millorar la seva salut, per viure molts anys en plena forma. Doncs veieu, hi ha molts reptes per davant. També tenim l'obligació de tenir com a mínim l'únic document d'identificació de la població andorrana, que és el passaport. Doncs aprenem dels errors. Aprenem dels errors. Ara tenim problemes que andorrans no tenen el passaport. Doncs gràcies a la senyora ministra, perquè és veritat que ahir encara estàvem parlant d'un cas de tot plegat, doncs ara s'ha posat com una, per tema urgent, els passaports. Sabeu que tenim una penúria de passaports. Doncs gràcies a la senyora ministra perquè fa el possible per tal que la gent que té una urgència tingui el passaport renovat. Gràcies per la seva disponibilitat. Però és veritat que ara hem d'aprendre dels errors. Què ha passat? I què podríem posar en marxa perquè no tornés a passar? L'error és humà, s'ha d'aprendre dels errors. Doncs s'ha de millorar el sistema perquè no torni a passar. Doncs farem propostes de resolució en tot aquest sentit. Europa. Doncs mentrestant que tenim reptes, tenim problemes a sobre de la taula, és ben la nostra sobirania a Bruxelles. A Bruxelles s'ha negociat un acord tan ampli que fins i tot alguns estats membres de la UE es pregunten si és un acord mixt. Nosaltres, el nostre assessor ens havia dit que era un acord molt ampli i que seria probablement un acord mixt. El nostre secretari general també, que és professor a la Pompeu Fabra, que dona classes sobre el dret europeu, ens havia dit que també seria un acord mixt. Havia fet un article al respecte. Doncs probablement serà un acord mixt. Per què? Perquè és molt ampli.
Doncs el govern ens ven aquest acord com si fos una qüestió de vida o de mort. O de mort. I per a ell això no és cert. I el debat democràtic és veritat que és tenir divergències. Jo respecto el vostre posicionament i nosaltres tenim una altra percepció. És que no és una percepció, és que vam agafar un assessor que va passar 9 anys cap de gabinet dins de la Comissió Europea. Doncs no és una percepció. És a dir, què ens va dir? Que no partim de zero. Primer de tot, tenim un acord duaner, tenim un acord monetari, no partim de zero. Tenim excel·lents relacions amb la UE, gràcies a tots els ministres que han passat. És veritat. Tenim excel·lents relacions, que siguin delegacions internacionals, sempre estem venent una imatge positiva del nostre país. És el nostre rol. Veieu? Doncs tenim bones relacions, tenim acords vigents. Hem teixit al llarg dels anys aquesta amistat també amb la Unió Europea. Doncs veieu. Tenim possibilitats alternatives gràcies al nostre bon veïnatge i la prova és que som el país elegible pel Banc Europeu d'Inversions. El Parc Maià, qui el financia? El Banc Europeu d'Inversions. Doncs ja tenim accés sense tenir un acord d'associació. Veieu, vam participar també al programa Transversalis Acció 6 amb la Universitat d'Andorra. Veieu, fa molts anys d'això, estic parlant, ja era joveneta, vaig participar en aquest programa europeu a nivell de la Universitat d'Andorra. Veieu. També el cap de govern va parlar ahir de POCTEFA, la participació a POCTEFA, doncs ja participem en programes europeus. Per milions d'euros, no recordo ara l'import. Llavors, per què renunciar al nostre model d'immigració selectiva? Perquè aquest model, els filtres salten. És a dir, el nostre assessor ens ho va dir ben clar. I el nostre assessor és un enamorat del model europeu. Us ho asseguro. Va passar 9 anys cap de gabinet a la Unió Europea i treballa tot el dia en assumptes europeus i defensa casos davant dels tribunals europeus. Doncs té passió per Europa, si no, no ho faria. Veieu. Doncs ens ha dit que, clar, el mercat interior sí, però haureu de renunciar al vostre model d'immigració selectiva tal com el teniu ara. Per què diluir la nostra autonomia normativa? Per què gastar més diners i augmentar la dimensió de l'administració pública per fer front a l'aplicació de les directives europees? El senyor cap de govern ahir ens deia que costaria 3 milions d'euros cada any. Doncs imagineu, en 10 anys, 30 milions, imagineu tot el que podríem fer amb aquests diners. Desenvolupar projectes per donar qualitat de vida als nostres ciutadans. Doncs veieu, ens dona vèrtic quan pensem que hem de sumar aquests 3 milions d'euros cada any a tots aquests càrrecs de confiança, als assessoraments externs de govern, a una administració que s'infla cada 2 per 3 amb persones col·locades a dit, perquè clar, càrrecs de confiança són persones col·locades a dit. Doncs nosaltres no hi estem d'acord, perquè l'Andorra que estimem no és ben. L'Andorra que estimem no s'oblida i l'Andorra que estimem no es rendeix. No es rendeix. Som un petit país, sí, però som un gran poble. Un gran poble. I quan el poble s'aixeca per defensar el seu ADN, per defensar la seva identitat, no hi ha ningú que el pari, que l'aturi. Gràcies, senyor síndic.